Mira, aquí us vaig ensenyar uns globus que són molt petitets, que són per nens, que són de casa de nines. Són molt, molt valuosos. La cartografia és exactament igual que un globus gros. Milers de globus terracuis s'amaguen amunt i amunt. L'únic establiment de Barcelona que ofereix un producte tan curiós com històric, ja que les primeres representacions de la Terra van aparèixer al segle III abans de Crist. N'hi ha de tota mena i arribats d'arreu del món, tot i que la gran majoria són francesos, americans i alemanys. Aquest, però, està fabricat a Barcelona i ocupava un lloc privilegiat als pupitres de les escoles. És com una història posada en un llibre rodonet i que el seu peu també t'està dient, a part de que la cartografia també et diu si hi ha un país que s'ha independitzat, per exemple, doncs, també pots saber l'època, però el peu també t'està dient en quina època estàs. Amb 12 anys d'experiència a la botiga, han aconseguit trobar des de globus que daten del 1800 fins a peces de l'època del nazisme, globus dedicats a Walt Disney o inclús d'altres que s'han de mirar amb lupa. Aquest globus és un Rand McNally, és americà, és del 1920 i és un globus molt complet, que ho té absolutament tot. Tu busques aquí el poble, el desert més increïble que t'hi puguis imaginar i doncs el té. Peces de col·leccionisme a l'abast d'uns pocs privilegiats i entre tanta varietat no podien faltar tampoc els globus més moderns, aquells que es fan servir a les escoles, els globus adaptats per a invidents o aquells que fins i tot serveixen per jugar.